Us presentem la línia 6 de l'eix 2, Educació, Cultura i Tecnologia, el teixit i el desenvolupament cultural com a eina per al creixement educatiu de la societat digital. El punt de partida d'aquesta línia el situem en els temes que ja es van apuntar el 2014, amb l'objectiu de fer una comparativa entre la situació i les previsions fetes el 2014 i la realitat actual. Aquesta anàlisi posarà la base per formular els diferents eixos de debat que ens proposem abordar i per intentar fixar conceptualment algunes idees i dinàmiques que observem en l'actualitat entorn a aquesta conjunció entre educació, cultura i TIC. Alguns dels àmbits que abordarem és la comparativa en relació als temes ja treballats en el primer fòrum en relació a les polítiques culturals de les diferents administracions. També com crear ciutadans educats culturalment i si la tecnologia pot contribuir-hi. I finalment, la sensibilització per la descoberta cultural i com la tecnologia incideix en els drets culturals, creació, participació i gaudi.